Aquesta setmana s'ha instal·lat a la plaça de la Salut i als jardins del Pol Falguera els dos bancs pintats amb els colors de l'art de Sant Martí que simbolitzen l'orgull i la inclusió de les persones LGTBI a la vida quotidiana de la ciutat. La instal·lació d'aquests bancs deriva de l'anunci fet el passat 28 de juny en el transcurs dels actes de celebració del Dia de l'Orgull LGTBI a Sant Feliu de Llobregat. Des de la Regidoria d'Igualtat, Feminisme i LGTBI s'ha volgut difondre la instal·lació d'aquests dos bancs amb una petita acció de reivindicació i presa de consciència de les discriminacions, agressions i manca de respecte a les que han de fer front.